En aquest ben dit parlarem dels usos del pronom o. En primer lloc, observem que el pronom o es pronuncia segons la posició b o, volia provar-ho, o b u, no ho volia provar. I fins i tot col·loquialment, en determinats parlars i posicions es reforça amb una e. Eu. Eu volia provar. I ara parlem dels usos de o. El primer és com a substitució de l'atribut, és a dir, del predicat que va amb verbs com ser, estar, parèixer o semblar. De jove era molt atlètic, però ja no ho és gens. Estan malalts o ja no ho estan? Encara que és milionària, no ho sembla. L'altre ús fonamental és substituir els demostratius neutres açò, això i allò, i també frases senceres que actuen com a complement directe. Qui ha portat això? Ho ha portat la veïna. Volia oblidar allò i ella li ho recordava ara i adés. Volia oblidar que l'havien estafat i ella li ho recordava. Que és un bocamoll? Ja ho sé massa. Tots aquests usos són normals i generals en la parla col·loquial, però algunes persones influïdes pel castellà usen incorrectament el pronom lo tal com fa aquesta llengua, a vegades intentant adaptar-lo a les nostres variants el o ela apostrofada. De jove era molt atlètic, però ja no l'és gens. Que és un bocamoll, ja el sé massa. Qui ha portat això? L'ha portat la veïna. Observem la diferència entre l'ús de el i o. Si quan em pregunten, veus que el quadre representa la llibertat, responc, no el veig, significa no veig el quadre. Però si dic no ho veig, o substitueix tota la frase i, per tant, significa no veig que el quadre represente la llibertat. Una altra falta que a voltes fan alguns nous parlants és utilitzar o per a substituir coses per oposició a persones, de manera similar a l'ús de l'anglès it. I, per tant, diuen erròniament, si vols el llapis o la llibreta, ara t'ho passaré, en comptes de seguir el gènere gramatical corresponent i dir ara te'l passaré, el llapis, o ara te la passaré, la llibreta. Ben dit, o s'utilitza per a substituir els predicats de verbs com ser, estar, semblar o pareixer, o és, o estava, o semblen, o pareixen, i per a substituir açò, això i allò, i frases senceres usades com a complements directes. Això ja ho sé. Que és un bocamoll? Ja ho sé.